Gràcies. Jo vull saludar a tu, primer lloc, a Cali Oliveres, que no sé si vostè aquí. Moltes gràcies a la delegació que em van venir, a tots els assistents i en especial a la gent que ha d'anar i un de bona que ha vingut a acompanyar. Vull agrair en primer lloc a l'Assemblea i també a la Marxa Som, que també ha organitzat actes de les quals com la primera Audemona, que va fer un acte que va participar des de la Sènia, un acte similar al d'avui, i que vam recordar el que va passar fa 40 anys a la Sènia. Fa 40 anys, avui fa poc jo, perquè els companys volien que se sentigués també la veu d'una dona, ja que dir que no vaig ser la persona que més anècdotes té i més vaig treballar, perquè en aquell moment estava embarassada de la filla, estava, ja havia complit, no tenia 4, ja havia complit, i es va esperar fins al dia 21, suposo que en tots els dos tràquings se va assustar una mica, i vos ho dic per això, perquè estava en aquell moment estava embarassada i no vaig poder participar tot el que m'hagués agradat en la marxa, però bueno, indirectament, perquè Víctor sí que va participar a primera línia, però recordo moltes de les coses que van passar i el que sí que vaig fer va ser guardar tota la documentació que avui teniu aquí, que és, han fet una exposició també agrair a Víctor i a l'Oriol, que m'has fet un muntatge i jo soc d'on vaig escanejar els documents que tenia i avui podeu veure una miqueta de la documentació que es va repartir en aquell moment i que bueno, molta d'aquesta documentació la vam demanar. Molts d'aquests papers, en aquells moments hi havia molta temor, molta repressió i la majoria de propaganda que tenim en aquests moments la van fer desaparèixer, la van fer una o que sigui. Jo això vaig guardar un capçal de llit, perquè venim un capçal de les idees que venim, un capçal d'aquestes que s'aixequen i vaig tindre les ganes de guardar-me algo i ho vaig guardar allí. Damunt vaig ficar quatre figuretes i dic que no m'ho trobo perquè en aquell moment encara hi havia presó, hi havia repressió i la veritat és que vam passar moments, ara quan ho recordem, quan diem les anècdotes, però en aquell moment va ser de bo i molt cruel. Aquí davant mateix, al pati de les escoles velles, això pels que no ho sabíeu són les escoles de la República, ara és la biblioteca i centre d'informació del Parc Natural, però eren les escoles, i aquí fora van acampar uns 200 guàrdies civils, en un poble que, bueno, un poble tranquil i normal, un dissabte, a l'hora de la plaça, doncs, bueno, acampen aquí 200 guàrdies civils, en les tendes de campanya, i hi havia gent que des d'aquell dia no van marxar gaire, no? Perquè hi havia un perdedor de tratges de guàrdies civils, no? Bueno, va ser un cap de setmana en el qual s'havien de fer, era una marxa pacífica en la qual reclamàvem llibertat, amnistia i l'estatut d'autonomia, les paraules que s'han dit moltes vegades, però que en aquell moment, un any després de morir-se Franco, doncs encara no hi havia ni llibertat, ni amnistia, ni estatut d'autonomia. I la gent que en aquell moment va participar, doncs reclamàvem això, que hi hagués més llibertat, que hi hagués amnistia, perquè penseu que hi ha gent que la van, per participar en la marxa, la van denunciar multes econòmiques bastant quantioses i l'altre dia va sortir tot això, que moltes de les coses que no la recordava, aquesta gent se van amagar, la temporada, el mes, el que sigui, van desaparèixer de l'escena, hasta que es va amnistiar a aquesta gent i no van dir que parava molt. Les repercussions van ser bastant importants. Gent que van estar detinguts a la caserna de la Guàrdia Civil, com Víctor, Pollo, com alguns d'ells, altres que els van registrar, si tot, que el van fer anar a un decor de fer una orxata, autobusos que no van poder arribar al seu destí, que era la Sènia, una de les marxes, de les columnes, que era a la Sènia, després vam recordar que s'havia guardat a casa nova. N'érem 5, els documents tinc 4, però després vam fer la del País Valencià. I des de la Sènia havíem de sortir pacíficament a peu,
anar a Ullerbon. Bueno, Arcadi havia de vindre a la sèrie com a membre, avui dia creiem que hi hagi entrat. Nosaltres tampoc no podíem lluir les camisetes que ens han fet. En còpia, l'única original és la que porta aquest xiqui, que és original de l'època, i aquella que està enmarcada, que és de Maria. De Maria, que tenia una mica de rodar, però en aquell moment se la va posar. I bé, avui podem rememorar aquest moment de que no vam poder sortir de la sèrie, sí que va sortir un grupet de persones, si us diguem qui eren, perquè ara no hi ha cap problema, ells no tenen cap problema. Si estigués Margarita, va participar Margarita i va participar Ullerbona, avui no puc estar perquè està de viatge. Margarita, Andreu Martínez, dos pares que està aquesta mare i un mare que va participar, i ella de Lloreta. Per què portaven la guia? Doncs perquè un cotxe amb una xiqueta al braç no era tan sospitós com si haguessin anat persones adultes, no? Llavors la guia va ser una mica de comodí. Aquestes persones sí que van arribar a Ullerbona i li van fer entrega a Virgili, però quasi de sense baixar del cotxe, de la camiseta commemorativa, no? I se'n van anar. Bueno, ja van fer l'acte simbòlic d'arribar a Ullerbona, però poca cosa més. Tenim en compte que tots els que eren sospitosos estaven detinguts o estaven a casa d'ells, però que no es va poder fer tot el que es volia fer quan ja us he dit que era una marxa pacífica. Llavors llegirem molt breument i molt, bueno, una mica de pressa, un document que vam fer tots els que participaven en aquell moment. Jo li agraeixo avui a Manolo Caramillo, que va participar en aquell moment que fem molts anys que vam fer, i li dono les gràcies per haver vingut expressament aquí, perquè va participar Anna, Pili, Royo, Víctor, i gent de l'assemblea que no van participar, però s'han involucrat en tot això. L'alcalde, que ja veu que porta també la camiseta per aquests dos dies, li hem explicat 50.000 coses, 50.000 anècdotes, i penso que ja està al cas del que va passar. I vos dic que estem aquí en clar, entre tots, i que no recordem ningú qui va dir que país. Bueno, aquí està el que us ha de repartir, Víctor, que és l'original, que està en castellà, perquè no ho volia de la cara, no es podia fer gran cosa, ni sabia ben bé com s'escrivia sense falta, no? Però bueno, jo suposo que un punt de nàries ho va teclejar en l'acord de tots, i vos ho llegiré una miqueta de pressa perquè vegueu el que és la història, i ja dono pas als altres perquè realment l'estrella d'avui és el Xavi Oliveres. Al final, podran participar en el que us diguin, com a Ullerbona, que van sortir històries molt, molt interessants, i penso que és el que realment val la pena. Però vam anomenar la sèrie a la marxa sense llibre. En una important demostració de força, la Guàrdia Civil, la Policia Armada, en nombre d'uns 500 aproximadament repartits per tota la comarca del Montsià, van intentar impedir per tots els mitjans qualsevol demostració o intent de manifestació a favor de la marxa. Els controls de carreteres esperaran a Santa Bàrbara i Ullerbon de Tullio de Cardona per tots els creuaments fins a arribar a la sèrie. Localitat on no es podia entrar excepte els residents, o alguns van entrar, o els que tenien familiars allà. A la resta els obligaven a donar la volta, eren detinguts i traslladats a Tortosa si portaven alguna cosa relacionada amb la marxa de la llibertat. A pesar de tot, uns quants van aconseguir passar trobant un poble totalment ocupat per guàrdies civils i membres de la Brigada Político-Social, la BPS que hi havia en aquest moment, que interrogaven a qualsevol grup de persones. Si eren forasters que es detenien i traslladaven al quartel, quan els interrogaven, registraven i traslladaven a Tortosa. Si trobaven indicis, però hi recolliren a Tortosa. A més dels cotxes particulars, els que van ser especialment controlats van ser autocars, però van poder passar de Tortosa, excepte un, que arribava al poble veí, tots els seus ocupants van ser també detinguts i traslladats a Tortosa. Tot aquest desplegament policial va començar dissabte al matí, creant un ambient de tensió i malestar entre els habitants, la majoria dels quals no sabien a què es devia tot allò. Agreujat per la total vigilància, els bars, places i carrers, a més alguns elements del poble que col·laboraven amb les forces de l'ordre com a vigilants espontanis. Diumenge al matí jo us conto una anècdota des dels vigilants espontanis, que jo anava pel carrer, no una altra persona, va passar un dels vigilants espontanis, que era un guàrdia civil, que estava davant de l'estat, va girar per la Carlo Carme i immediatament dos membres de la BPS
van vindre per registrar la força i no només de van registrar la força, sinó que van tindre les ganes d'humillar-me i van tirar tot el que portava el bolso meu. Eren situacions així que dius, bueno, aquesta gent s'ha comprat poc, però que no. I aquests vigilants espontanis pues, ajudaren a aquesta gent a dir, pues era aquesta la que està en l'organització i tal. Només el matí, a partir de les 12 del migdia, s'havia realitzat la sortida de la sèrie. Es va dur a terme per un grup no molt nombrós de persones, aquestes que ho deia, les 5 persones que van arribar a Ulldecona, i aquella resta estaven vigilats amb detinguts. En cotxes va arribar a Ulldecona i a cap d'on era impossible, i allà es van pegar una camiseta de la marxa com un símbol de continuïtat de la mateixa. A la sèrie es va quedar un petit monument de ciment, que ja no el tenia, desgraciadament, en el peu d'una persona que era com a record d'un dia històric per al poble. Me penso que el va fer a Colombia i Grau, que era un moment que havia deixat, si va fer una pensada. El de Colombia per Nadal no canviava, i encara que aparentment, a menys quantitat de forces públiques, es feien detencions i interrogatoris per simple delicte de no ser del poble. Arribant inclús a retenir la gent diverses hores, com a 5 joves de la sènia, que si no recordo malament eren Rollo, Anna, Caramillo, Arturo i Pili. Aquestes 5 persones, sense motiu, fent una orxata a hores sospitoses, a les 6 de la tarda. També hi van ser detinguts uns sanitaris de la columna. Tota aquesta repressió va dificultar la supervivència de la columna de la sènia, anomenada Rafael Casanova. De tota manera, d'entrada, ja s'havien complert alguns dels objectius que s'havien marcat, com era demostrar l'estat de violència i la marca i la manca de llibertat i lo difícil que era arribar a una democràcia real tal com pretenien la majoria dels senyors. En resum, tenien en compte tots els controls que no van permetre l'entrada de l'ajut extern, malgrat la vigilància que hi havia al poble, encara que li donés al sector immobilista, l'esperit de la marxa i les ànsies de llibertat del poble català no es podien ofegar en un simple decret prohibit. El lema de la marxa era «Poble català, posa't a caminar», està completament present avui en dia, i és la crònica de l'experiència viscuda per gent vinculada a la marxa de la llibertat de la ciutat.